La previsió de l'oratge per a este divendres, dia 13 de novembre, tindrem en l'interior cel poc ennuvolat o aclarit i en el litoral intervals de núvols baixos. Boires matinals amb bancs de boires en interior. Les temperatures amb pocs canvis, vent variable fluix predominant durant el dia la component est. Quant a les temperatures, Requena tindrà avui una màxima de 21 i una mínima de 5 graus. Ontinyent, màxima de 21 també, mínima de 8. Gandia, màxima de 20, mínima de 12. I València tindrà una màxima de 21 i una mínima també de 12 graus.